L'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha organitzat un any més la 15a cursa popular de l'Hospitalet de l'Infant aquest diumenge 30 de juliol. La competició es va disputar al passeig marítim de la platja de l'Arenal a les 8 de la tarda. Els participants van poder triar entre dues proves, una que no constava com competitiva de 900 metres i una altra cronometrada de 4,8 quilòmetres. I en total hem tingut quasi 400 corredors. Jo crec que també el fet de que s'ha retrasat una mica l'hora, que abans aquesta cursa era a les 6 de la tarda i feia molta calor, i aquest any hem decidit començar-la a les 8, per a, bueno, doncs, justament per això, no? Perquè els corredors i participants no tinguessin tanta calor, ha fet que l'augment de participants sigués exponencial. En la primera cursa han sigut 183 corredors i en la segona sobrepassàvem els 200 corredors. Els participants d'aquesta cursa, la gran majoria, repetien l'experiència d'aquesta competició. Bé, ja la coneixia de l'any passat. Es fa pesada perquè són quatre voltes, sembla que l'os fa una miqueta pesadeta, però m'agrada. Perquè ara és interessant agafar, no perdre la velocitat que has agafat durant l'hivern i així no perds tant. És interessant fer aquestes curses de 4 a 5 quilòmetres per no perdre massa i començar l'hivern amb força. Bé, la veritat que m'he trobat molt bé. Cada any la intento fer més que res per agafar fondo de cara a principi de temporada, per no començar de zero. Si no, perds tot, en que paris una setmana o dos, es nota molt i es perd tot l'estat de forma. Alberto Moral va ser el guanyador absolut de la prova. El van seguir Òscar Montserrat i Mohamed Amine. En categoria fèmina, la vencedora va ser Paula Hitruk i en segon lloc va ser per Angelina Díaz i el tercer per Bruna Borràs. I els primers atletes locals van ser Òscar Leal en categoria masculina i Orsolia Nemet en categoria femenina. Els trofeus van ser entregats en mà de l'alcaldessa Assumpció Castellví i la regidora d'Esports Yolanda Marquès. Als participants més joves se'ls va lliurar una medalla i una gorra commemorativa a tots els participants. Molt bé, un aplaudiment per elles.